El cicle de cures auxiliars d'infermeria el realitzem en 2 cursos. Durant el primer curs, els alumnes es preparen per treballar els continguts teòrics, així com per assolir aquelles habilitats personals i tècniques necessàries. Aquestes es realitzen en l'espai d'habilitats, un entorn d'aprenentatge segur on els alumnes poden posar a la pràctica allò que han anat treballant durant la setmana a l'aula. Buenos días, Alex. ¿Cómo estás? Te vamos a hacer la cama. ¿Sí? Durant el segon curs, els alumnes alternen classes a l'escola amb la formació en centres de treball. Allà poden realitzar les pràctiques en centres hospitalaris com en centres d'atenció primària. Tot això amb l'objectiu de preparar-los per a la seva professió. Y yo decidí cursar este ciclo porque cuando estaba acabando la etapa de la ESO me dieron diferentes opciones. Y dentro de todas las opciones que me dieron, me decanté por curas auxiliares de enfermería, ya que yo me relaciono muy bien con las personas. Ahora que lo estoy cursando, estoy muy contenta con el resultado y estoy deseando empezar las prácticas para poder poner a prueba todos mis conocimientos que estoy adquiriendo.